Hola, nosaltres som la Laia i la Inara i anem a l'escola d'Anisar. Des d'on us recomanem el llibre de... Matilda! La Laia, a quina saga pertany aquest llibre? No pertany a cap saga, és un llibre autoconclusiu i únic. De quin autor és? Roald Dahl. I quin editorial? Estrella Polar. Sembla que no te l'hagis llegit. Em podries fer un resum de què tracta aquest llibre? Esclar que sí. Aquest llibre tracta sobre una nena que es diu Matilda i que és molt intel·ligent i sensible i que abans de complir els 5 anys ja s'havia llegit diferents llibres per més grans. Però Laia, quin és l'inconvenient d'aquest llibre? Doncs l'inconvenient d'aquest llibre és que, malauradament, els seus pares la tractaven com una nosa i ella anava a una escola on hi havia una situació molt greu. La valoració d'aquest llibre per nosaltres és molt alta, ja que et fa estar atent en tots moments i no pots parar de llegir. Recomanem molt aquest llibre perquè et cridarà molt l'atenció. I n'estem segures de que si no us agradava llegir, amb aquest llibre us agradarà molt llegir. Per a tot, recomanem aquest llibre entre persones entre 10 i 14 anys i sobretot a gent que li agrada les aventures i l'emoció. El que més ens ha agradat d'aquest llibre és el missatge que transmet i com s'explica la història. I el que menys és que la lletra és molt petita i sobretot que ja l'hem acabat. Finalment, la importància que transmet aquest llibre creiem que és la importància de tenir algú estimat al teu costat. Però el més important, sabeu què és? Que us llegiu aquest llibre. I us en recordareu de nosaltres, veritat?